Com esteu? Aquest dimecres serà un altre dia bàsicament assolellat a la tarda, però primeres nuvolades ja en sectors de l'interior del País Valencià, sobretot, on es podria arribar a escapar alguna gotellada com a molt. De cara a dijous, panorama més variable, intervals de núvols que ja apareixeran en molts indrets i sobretot a les comarques de la meitat oest de Catalunya alguns primers ruixats de cara a últimes hores de la jornada. El dia de més inestabilitat de la setmana, però esperem que sigui divendres. Ruixats irregulars i tempestes que podrien aparèixer en moltes comarques de forma sobtada més aviat. De cara al cap de setmana el temps força millor, en tot cas, de cara a la matinada, primeres hores de dissabte encara podrien quedar alguns ruixats, però esperem que el temps millori clarament de cara a la tarda de dissabte i també de cara a diumenge. I pel que fa a temperatures, més calor a curt termini, esperem temperatures una mica més altes aquest dimecres, dijous la pujada es notarà més a la costa, de cara a divendres però refrescarà altre cop de forma bastant notòria. Les pròximes nits seran més xafogoses a la costa. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens envieu.